L'Ajuntament t'informa. Hola, Òscar, què fas? Vinc de comprar carbó per la caldera. A una ciutat com Barcelona es pot adaptar la instal·lació energètica per generar energia renovable. Al meu edifici també tenim estufes de quan l'Eixample era en camps. Oh, i tant. A barcelona.cat/autosuficiència hi trobaràs el mapa energètic de la ciutat. I què és això? És un mapa de Barcelona que et diu si el teu edifici pot generar energia eòlica o tèrmica de manera personalitzada. Aquí diu que podria posar-hi plaques solars i generaria un munt d'energia. Pots optar ajuts econòmics importants per adaptar l'edifici. Informa-te'n al web i fes la teva consulta a l'assessor energètic. Perfecte. El que ja no necessito per res és el carbó. Compte, no t'embrutis. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.